Agricultor. En AgroSaporte asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Somos distribuidores exclusivos de Rocinante, tu escudo contra los ácaros, que potencia la actividad biológica, reduce el riesgo potencial para manipuladores y aplicadores y sin problemas de manchado de frutos. Y de Gesta, la mejor solución para luchar contra las malas hierbas de difícil control y el desembarado, lista para su uso, desecación de varetas. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. AgroSafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, teléfono 96 280 2087. AgroSafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. AgroSafor patrocina el magazín diario de Telesafor. Hola, molt bona vesprada. Així estem, com és habitual, quan arriba el test de magazine a l'hotel RH Bairén de la platja de Gandia. Continuem disfrutant d'una bona temperatura i d'un bon ambient, així, en la platja de Gandia. 23 d'octubre, ja veuen, la samarreta que identifica la Run Càncer. És tot un circuit de curses per a córrer contra el càncer, a favor de la investigació contra el càncer, per a finançar i afavorir aquestes beques d'investigació per el nostre territori. 23 d'octubre, en la plaça Prado de Gandia, tenim aquesta cita solidària i Telesafor, un any més, estarà en directe retransmitint aquesta cursa, aquesta festa per a fer front al càncer. Anem a calfar motors perquè el programa d'avui està dedicat a aquesta cursa, la Run Càncer, en Gandia, i tenim diversos convidats que van acompanyar-nos per a donar suport a aquesta iniciativa. Però, primer, un tast, una mostra de la festa que suposa la Run Càncer. Ahí està. Bueno, ahí está, esa imatge en Gandia va repetir-se el pròxim dia 23 d'octubre. Comencem ja amb la primera entrevista. Esta Run Càncer en Gandia també és possible, com no, perquè hi ha molta implicació, col·laboració, per aquesta col·laboració, implicació des de l'Ajuntament de Gandia, a través de les regidories directament relacionades amb la Run Càncer, amb aquest fet, com és la regidoria d'Esports i la regidoria de Sanitat i Polítiques Saludables. Per això ens acompanyen les dues regidores responsables d'aquests departaments a l'Ajuntament de Gandia. Regidora d'Esports, Lídia Moral. Lídia, molt bona vesprada. Hola, molt bona vesprada. I com a regidora de Sanitat, Lidovina Gil. Lidovina, molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, 23 d'octubre, caminant o corrents, hem d'estar allí, Lídia, per a donar suport, no? Estem parlant de la Run Càncer, és una cursa i tot el recolzament de la regidoria d'Esports, no? Sí, és una cursa que, bueno, que al final jo crec que és una de les més especials que tenim a la ciutat, que ja va disputar la seva edició número 8 i que té aquests dos vessants, com tu dius, la de caminants per a la gent, pues, que potser no faig activitat esportiva d'una manera tan regular, que és molt accessible, de 5 quilòmetres, que tindrà la seva eixida també des de la plaça del Prado i anirà per el centre de la ciutat i per el barri del Raval. I després una cursa més competitiva i per la gent un poquet més animada, no? I que sí que fa alguna cosa més d'esport, que són 7 quilòmetres, que també anirà
mira per el centre i per el barri del Raval, i que també és plana, de manera que també és prou accessible i molt vistosa, perquè a més compta amb molts punts d'animació, i des de la regidoria d'esports, com no pot ser d'una altra manera, hem de donar i donem recolzament a aquesta cursa que té eixa vessant solidària i en base al foment de la salut i de l'esport per a aquestes persones que poden tindre aquesta malaltia. I tant, foment de la salut, la investigació és fonamental, per això la recaptació que es replega a aquesta cursa Liduvina es destina a aquesta investigació, no?, contra el càncer. És important i Gandia torna a demostrar la seva solidaritat, la seva implicació, que té molt en compte, no?, les persones que pateixen aquesta malaltia. Efectivament, com tu dius, jo sempre m'agrada perquè procuro acompanyar, no, a l'associació de Gandia quan es fan el lliurament, en aquest cas dels certificats, de qui són les agrupacions que més han recaptat, i després quan es donen les beques a aquests professionals, no?, i beques de postgrau d'estudi, i cada un, gent molt jove, i s'ha dir que estan investigant, doncs quasi veixen les llàgrimes, no?, d'aquesta gent tan implicada que està investigant i que se necessiten aquests diners per a poder fer aquesta investigació. Però a més, investigació és que, com sabeu, a més, l'Associació del Càncer, a part d'això, és que fan tota una sèrie de teràpies individuals, teràpies grupals, ajuden a les famílies, perquè de vegades, quan, per exemple, quan són xiquets i tenen que estar en molts dies a València per el tema de les quimios, tal, pues poden, es donen el que poden estar en un hotel, no tinguen que estar en l'hospital, i això se fa gràcies a aquests diners que es recapten. O sigui, que n'hi ha molts d'aquests diners que van a investigació, però a més també per ajudes, que a partir de les treballadores socials que tenen, a partir en aquest cas també dels tallers que se fan, de l'ajuda psicològica, perquè estem parlant que quan hi ha un cas de càncer, pues és tota la família que patís, no? I per tant és molt necessari aquests suports, que gràcies a aquesta recaptació tan important, a aquest dia que jo crec que és una festa per la vida, no, que tot és que els participants volen que se puguin investigar perquè se puguin salvar moltes vides. M'ha agradat el que acaba de dir, festa per la vida, és el que la lluita, no?, que en aquest cas simbolitza estar arrencant. I clar, Lídia, com a regidora d'esports, és fantàstic, no?, veure la capacitat que tenen, clar, la delegació en l'àmbit provincial de la Comunitat Valenciana, d'organitzar totes aquestes arrencants, no?, aquestes curses, en definitiva, que cada vegada hi ha més cites, no?, afortunadament, de curses populars. El fer aquesta barreja d'esport i de solidaritat en l'àmbit mèdic, però allò d'organitzar un calendari de curses que no és fàcil, no? Jo, de fet, bueno, sempre que m'estan en les reunions organitzatives, no?, en l'associació de Gandia, però també en el suport que tenen de l'associació en València, perquè al final són una associació provincial molt potent, que com tu dius arriben a moltíssims municipis, i Gandia va ser dels pioners, no? La primera Run Càncer de Gandia se va fer quan encara no estava constituït aquest circuit, i de fet a dia d'avui és de les carreres que més recapta, com diu la meva companya Liduvina, solen ser els que tenen premi, perquè al final Gandia és una ciutat molt gran, però també és una ciutat molt solidària, i al final la idea va eixir perquè el que intenten és un poc unificar, no?, el foment de l'esport, de l'activitat física i del tindre un estil de vida saludable, perquè també la investigació ha demostrat que el mantindre's actiu, que el fer activitat física, que el estar bé físicament t'ajuda també a superar millor o a poder portar millor la malaltia. Així és. Doncs bé, animem la gent que participi. Ara en parlarem, perquè estan representats, com no, de l'Associació Espanyola contra el Càncer, tant a nivell provincial com, evidentment, el local. També tenim testimonis, exemples de la participació empresarial, del teixit empresarial en aquesta iniciativa, i també testimonis del que és la presència del càncer, no?, en la família. Però animem a la gent que participe, no?, en aquesta run del 23 d'octubre. Exactament, sí, pues és animar, que sabeu que se pot agafar la camiseta i el dorsal a les farmàcies. Aquests que són corredors poden entrar en la pàgina web de la carrera Run for Cancer i poden, en aquest cas, inscriure's, però les que són per a caminants tenen en totes les farmàcies la camiseta i el que és el dorsal. Són en total les dues coses, són 11 euros, i si només és el que seria la carrera són 5 euros, el que seria la de caminar. I després hi ha l'inscripció per als corredors, sí que ho fan via online o via també la seu de l'Associació Espanyola contra el Càncer. Molt bé, animal, perquè com he dit abans, és una festa, la festa per la vida. Ahir va des de, en aquest moment, no solament de Gandia, és que venen de moltes poblacions que fan totes les curses.
de Run Cancer, o sea que participen en totes i venen d'altres poblacions a animar-nos a col·laborar i ajudar i per tant pues, animar a tota la ciutadania de Gandia en los solidaris. En aquests moments, després de la pandèmia, he tingut un repunte important en el tema de càncer, el tema de que, pues, degut a que pues, a lo millor tenien por d'anar als hospitals, d'acudir, pues, hi ha deteccions que s'han tardat més i per tant en aquests moments és molt necessari que les persones siguin conscients de que només tinguin qualsevol símptoma que acudisquen al metge i sobretot pues, en aquests moments pues, col·laborar per a que puguem investigar i que pront pues, se pugui trobar una solució, tot i que ara ja n'hi ha moltíssima solució i ja es treballa molt individualment en teràpies directament per a cada tipus de càncer. O sigui, realment estem parlant de que avui l'atenció és molt personalitzada i això ha fet que tinguin molt bons resultats, però tot així se té que continuar investigant i això és pues, la participació de tots els gandians i gandienses, pues, us esperem el dia 23 i bueno, esperem que sigui un gran èxit, com sempre, i que superem aquesta xifra i que, bueno, que Gandia torni a ser la que més ha recaptat de tota la Comunitat Valenciana. Així és, de ben segur que seguirem encarregant totes i tots. I per si hi ha alguna persona que té algun dubte, Lídia, encarregat de convèncer. Bueno, pues, animem a tots a que s'apunteu a la cursa, tant a caminar com a córrer, com dia la meva companya, a les farmàcies i als establiments que teniu en el follet informatiu també de l'associació, se podeu inscriure de manera presencial i si no online en Run for Cancer, en la web específica de l'Associació del Càncer de Gandia. I res, serà una festa, serà un dia per a disfrutar aquest dia, per a un poc també desemboirar-nos, per a col·laborar, per a poder participar de pues, això d'un dia de solidaritat i molt entranyable on també les famílies que estan passant per aquest tram, no, aquest trance, poden veure el recolzament que tenen de la ciutat i que a nivell psicològic també això els puga donar un aire. Així és, important que senten aquesta estima, no, i aquest recolzament. I estarem allí per a contar-ho en directe en Telesafor ese pròxim dia 23 d'octubre des de la plaça Prado. Allí estarem per a anar portant a les cases tot l'ambient que allí es crea. Doncs bé, pues, moltíssimes gràcies, Lídia, Liduvina, per acompanyar-nos i obrir este programa que anem a continuar parlant d'esta Run Cancer. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Dani. Estem comentant que tots els diners que s'arrepleguen aniran destinats a projectes d'investigació. Y anem a veure algunos ejemplos, ahí están, de investigación. Personalmente, esta beca ha transformado mi carrera científica en una labor especialmente gratificante, pudiendo responder con mis resultados a la confianza depositada por todas las personas que, a través de la AECC, hacen posible el avance en la lucha contra el cáncer. Gracias a esta ayuda que me ha concedido la AECC, me ha permitido formar parte de este trabajo y además continuar con mi tesis doctoral. Y no solo a mí, sino al resto de jóvenes investigadores que desde los centros de investigación pretendemos aportar nuestras ganas y nuestros conocimientos en la lucha contra el cáncer. Desde el Laboratorio de Terapias Dirigidas en Cáncer e Inflamación del Centro de Investigación Príncipe Felipe, investigamos nuevas terapias para la inducción de muerte en cáncer de mama. Desde el Laboratorio de Polímeros Terapéuticos del Centro de Investigación Príncipe Felipe, investigamos en nuevas terapias basadas en nanomedicina contra metástasis cerebral, glioblastoma y tumores sólidos infantiles. En el Laboratorio de Señalización Oncogénica del Centro de Investigación Príncipe Felipe investigamos mecanismos alterados en cáncer de pulmón. Estudiamos biomarcadores para identificar diferentes subtipos en cáncer de pulmón. Desde el Centro de Investigación de la Fundación del Hospital General de Valencia, nosotros investigamos contra el cáncer, buscando nuevas oportunidades en la curación de esta grave enfermedad. Nosotros investigamos en modelos tridimensionales en cáncer de pulmón. Nosotras investigamos en tratamientos personalizados usando biopsia líquida. Nosotras investigamos en la búsqueda de nuevos biomarcadores para inmunoterapia. Bueno, pues ya han visto ahí algunos ejemplos de la importancia, ¿no?, de la recaptación que aún es destina a la recaptación que se replega a la Run Cancer de proyectos de investigación, una línea muy, muy importante y que es un de los pilares de todas las delegaciones, per ser, encara no ho he dit, ja saben que les delegacions locals en la SAFOR de l'Associació Espanyola contra el Càncer van a replegar el pròxim dia 4 de novembre
un dels premis d'esta casa, del grup Radio Gandia. En esta edició número 12, en la categoria de solidaritat, el premi va cap a aquestes delegacions, en la nostra comarca, de l'Associació Espanyola contra el Càncer. Solidaritat que demostren a moltes línies de treball, com per exemple tota esta festa, no?, per la vida, este convoi per arreplegar aquests diners, que és possible, com acabem de demostrar, amb aquest recolzament institucional, però també de tot el teixit empresarial. Cada vegada són més les empreses privades que volen estar al costat de l'Associació Espanyola contra el Càncer. Tenim dos exemples i anem a comprovar-ho. En representació de Minuesa Coaching, Amada Minuesa. Amada, molt bona vesprada, buenas tardes. Buenas tardes. Un placer coincidir en este contexto, ¿no?, de solidaridad. El mateix que Sui, Belleza i Uñas, Lourdes Pérez. Lourdes, molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, Dia, sou l'exemple d'aquest recolzament del teixit empresarial. Jo no sé per què. Per què acabeu, per exemple, Amada, per què acabes on estàs ara recolzant com a Minuesa Coaching aquest gran càncer? Bueno, pues por desgracia en mi familia ha habido un caso. Entonces, bueno, pues conocemos a Maribel, nos ha ayudado muchísimo y creo que se lo debemos humanamente. Es importante estar y ayudar a los que en un momento dado te ayudaron. Lourdes, ¿cómo acabes tú en este convoy? Bueno, pues va a ser a través de Amada. Ella em va oferir la venda de pulseres solidàries contra el càncer de l'Associació de Gandia i la meva sorpresa va ser que es van vendre, la col·laboració va ser màxima per part dels clients, és una zona de molt de pas, entra molta clienta i es van vendre molt, molt bé. I quan va sorgir el projecte de la carrera del Gran Càncer, ni m'ho vaig pensar. De cap. A vendre dorsals i camisetes. Sí, sí. Bueno, la cita serà el pròxim dia 23 d'octubre. Recordem, en directe es podrà viure a través de Telesafora aquelles persones que per qualsevol motiu no puguen acudir. Però allò important és inscriure's. Ara veurem tots els detalls amb la part més final, responsables de l'Associació Espanyola contra el Càncer. Però conforme ha anat agafant forma, suposa que aquesta satisfacció, no?, personal d'estar ahir, en veure més real la cita, esa satisfacció ha anat a més? És que quan la gent te va ajudando, te va ajudando, te van comprando, te vuelven a pedir, te van ajudando. Lourdes és un exemple. O sea, Lourdes, tráeme pulseras, tráeme, i luego empezó, tráeme dos sales, tráeme camiseta, tráeme camiseta. Y bueno, cuando la gente colabora, pues para mí es una satisfacción muy grande, la verdad. Porque además la gente quiere ayudar, ¿eh? O sea, la gente tiene una parte muy solidaria. Lo comprobáis ahora que estáis metidas de lleno en esto. Sí, sí, sí. La gent està fent molt de convoi, a l'hora de comprar dorsals estan juntant-se companyeres de faena, famílies, gent a lo millor que ni es pensava fer una carrera, vinga, va, pues anem a apuntar-nos i està molt bé. Incluso empreses, o sea, vale, quiero las camisetas para todos mis trabajadores, entonces la verdad es que la colaboración está siendo muy bonito, es mucha satisfacción. Fantástico. I comentes, en el teu cas, Lourdes, al voltant d'aquesta efemèride, d'aquesta data del 10 d'octubre, Dia del Càncer de Mama, també tens un projecte. Sí, bueno, pues ho han recibit també tot, que volem fer una aportació per part del meu negoci, de Sui. Sempre trago una col·lecció per al càncer de mama, és una col·lecció d'esmalts, venen sempre en tonos de color rosa i tal, i bueno, pues en Sui hem triat tres colors, i les clientes que es posen aquest color en el mes d'octubre tindré un 10% de descompte i aquest 10% anirà destinat a l'Associació contra el Càncer de Gandia. Qualsevol ajuda és poca, no? Sí, sí. És important aquesta qüestió. Bueno, el dia 23 esteu ja treballant, col·laborant, però el dia 23 estareu ahí puntuals. Sí, sí, hombre. Ja han quedat per esmorzar, per a dinar, per a córrer, per a tot. Perquè la veritat és que jo no sé si ja coneixíeu altres edicions anteriors, però l'ambient que es crea en el Prado és fantàstic, no? Val la pena estar dins de tot aquest projecte per a viure el moment, no? Por supuesto. I si algú té algun dubte, convideu que animen. Per supost, que vinguen ja, que la carrera, vamos, té que ser un èxit, la veritat és que sí. Jo crec que ja lo és, un èxit, la gent, de veritat que sí. I el que a mi m'agrada dir, per a que la gent no s'assuste, que sí, pots anar a córrer,
pero ¿qué pasa en el caminante? Ah, no, no, yo lo voy a hacer caminando. Yo también. Competitividad no ya. La cuestión es estar poquete a poquete, es agobiarse, claro. Ya estar ahí y arribar. Quan arriben ja hem arribat. Per supost, no? A més, estan venen xiquets, tot, venen tot, claro, tot tipus de persones. Toda la família con niños y todo, ¿eh? Mm? Fantástico. Participació familiar. Per supost. Bueno, això demostra la importància, no? El que atrau esta iniciativa solidària. Pues, Amada Lourdes, moltíssimes gràcies per sumar-vos a esta prèvia el dia 23, Rank Càncer, així entre el Safor, i ens encanta veure estos testimonis, escoltar-los, perquè som conscients del que tenim entre mans amb l'Arran Càncer. Sí, sobretot col·laborar. Un plaer. Moltes gràcies. Ara. Bueno, punt i seguit. Encara es queda aquesta entrevista amb alguns dels responsables i testimonis també. Volem escoltar, important. Però abans d'escoltar el responsable provincial i local ací en Gandia, hi ha altres responsables que estan tenen responsabilitat en l'Associació Espanyola contra el Càncer en el nostre territori valencià que apareixen en aquest vídeo de l'Associació Espanyola contra el Càncer. Ahí estan. La investigación es la clave para encontrar las respuestas ante los problemas de los que no tenemos ahora mismo solución. Me parece tanto el programa nacional como el programa provincial me parece de un acierto extraordinario. No hay muchas asociaciones, digamos, de carácter privado a nivel internacional que hagan lo que está haciendo la Asociación Española contra el Cáncer por la investigación. La Asociación Española contra el Cáncer en su Junta Provincial Asociada de Valencia desarrolla desde hace años un programa de promoción de la investigación en jóvenes investigadores para que primero que hagan su tesis doctoral y en segundo lugar para que la investigación que ellos desarrollan sea útil para la sociedad. Bueno, es que ya estem ja pràcticament en la recta final d'este programa de avui dedicat a aquest Arran Càncer 23 d'octubre. També en la plaça Prado serà el punt d'eixida d'aquest Arran Càncer. Estarem en directe allí, en Telesafor, tot l'equip i encantats de la vida. Anem a parlar, a escoltar alguns testimonis, no? de persones afectades directa o indirectament per la malaltia del càncer. Però vull començar presentant a la presidenta en Gandia de l'Associació Espanyola contra el Càncer, Maribel Codina. Maribel, molt bona vesprada. Molt bona vesprada, gràcies, Daniel. Més, arriba la cita, 23 d'octubre, no? Ahí estarem tots. Així, es tornem a demostrar aquesta solidaritat que té Gandia i els pobles de la comarca de més enllà que acudixen el 23 d'octubre. Comentava, anem a escoltar testimonis. Ell és fill d'Anna, que a causa del càncer ja no està entre nosaltres, i el seu fill, David Roldán, vol estar ací per a simbolitzar el recolzament a aquest tipus d'iniciatives, però també per a complir el desig de sa mare. David, molt bona vesprada. Bona vesprada. Gràcies per estar amb nosaltres. I la següent convidada és tot un referent, un exemple, un bon exemple de lluita en patir el càncer. Amparo Puigades, Amparo, molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, abans de res, agrair-vos que estigueu ací amb nosaltres per a posar cara i veu al que suposa la presència de càncer en alguna família. Amparo, quan el varen detectar càncer? Pues me detectaron el cáncer el 4 de junio y cuando te diuen que tens càncer, sí. Sempre penses que això no te va arribar a tu, que ho tens molt lluny i te bloqueges, no saps què fer i gràcies a Maribel i a l'Associació del Càncer te donen totes les ferramentes per poder-te... Per a gestionar en el cap el que t'acaben de dir. Exacte.
gracias a ella me van a presentar en el IVO y cuando entres allí pues te sientes muy acogida por los profesionales y como a que te vas a salvar. Que gracias a ella estàs en molt bones mans. Ah, clar, la teua actitud canvia front al càncer, que és important. Exacte, l'actitud sí. que tens és lluitar i és important tindre a professionals, gent que no té si s'estima, és important tenir aquests moments. L'actitud positiva jo crec que és una part fonamental i després tot l'apoyo de l'associació, perquè estan per tot el que necessites. Sí. Ja no sales per el tema de lo que és Hospital IVO, sinó qualsevol cosa que necessites que deriva d'esta enfermetat, és que te sents molt ben cuidar per ells. David, comentàvem, ta mare Anna ja no està entre nosaltres, patia càncer, no s'ha superat. Clar, tu volies estar així per a... Comenta'ns. Sí. Ma mare esta mateixa setmana fa un mes que ha faltat, encara ho tenim ahir, encara n'hi ha moments que pense que en qualsevol moment va cridar-me pel telèfon o vaig a cridar-li jo per vaig a contar-li a ma mare el que m'ha passat avui, no, que ja no puc. I ma mare abans de faltar, ella mai ha sigut una persona molt excèntrica ni molt ostentosa, ella va tindre una boda molt senzilla també i ella no volia flors ni volia res massa gran. I, sí. Abans de faltar ella va dir que volia que tots els diners que recaudaren anaren directament a investigació i així ho estem fent, mon pare i jo. Efectivament, quan va arribar el moment i ma mare va faltar, tota la gent que volia posar diners per comprar flors o una corona van dir recollim-lo i farem una donació en nom de ma mare per la seva memòria que servís cap a algo i que puga ajudar a futures persones que patisquen aquesta malaltia. Clar, perquè aquest és l'objectiu, Maribel, quan més diners que s'aconseguisquen per poquet, molts poquets fan un molt, és important aquest tipus de gestos. Clar, perquè tenen en compte que nosaltres tenim 5 beques d'investigació en l'arran càncer i una per el col·legi de farmacèutic. Si anem replegant més, igual a l'any que ve poden vindre 6 investigadors més i en la investigació està la curació, jo ho tinc molt clar. I aquest gest que ha tingut Anna, a veure, jo dono les gràcies perquè pot ajudar a poder investigar més. I malauradament no la tenim, però que si, ojalà no poguérem dir que ens ha donat la donació. Clar, que estaríem nosaltres. Jo suposo, David, que ja per anar tancant, i vull també després que animeu, no?, també a la gent a participar, te vas anar pensant en els altres. I suposo que això t'ompli d'orgull. Sí, ma mare, me va omplir d'orgull tota la gent que va vindre, tota la gent que ha ficat el seu granet per a la donació, més de sobre 150 persones al final han aportat el que han pogut, molt, en plena d'orgull, el molt que volien a ma mare. Sí. I això, ella era molt bona persona i sempre pensava en els demés fins al final. Però David, la carrera jo sempre dic que el dorsal número 1 que el tenim ahí és per a ells. Esperes que no han tingut eixa ajuda i dius, pues bueno, nosaltres anem a córrer per ells, per els que estan passant-ho i per els que vindran. Així perquè és. Per desgràcia cada volta això la continuarà. Cifra és més gran. Sí. Amparo, vull que sigues tu, que anima la gent, perquè és molt important participar en l'arran càncer del pròxim dia 23 d'octubre. Sí, doncs... Pues, tot el que s'ha replegat per l'Associació del Càncer és per la investigació i gràcies a tots els que col·laboren pues salven vides i cada vegada pues, n'hi ha més... de millorar els tractaments... De més cura els tractaments... De més futur. Exacte. I anem veient la llumeta sí. al final del túnel, sí. que és molt important. Bueno, Maribel, no te vagis perquè continuem amb tu. David, una forta abraçada
Moltes gràcies per estar amb nosaltres, donar el teu testimoni i posar com a exemple aquesta lluita que no va poder superar el càncer, però ha deixat la seva empremta en tota aquesta lluita. Moltes gràcies. La solidaritat una és molt gran. Abraçada. Amparo, força. Gràcies, sí. Moltes gràcies. A lluitar. Gràcies. Seguim nosaltres parlant al voltant de l'arran càncer. Bueno, y ahora sí, ya estamos en la recta rectísima final de este programa. Por favor, el día 23 de octubre hemos de estar todos y todas en esa RAN Cáncer, la de Gandía, que es una de moltes, porque hay un calendario de RAN Cáncer en el territorio valenciano. Maribel Codina, como delegada en Gandía de la Asociación Española contra el Cáncer, continúa con nosotros, afegís a la charradeta, como coordinador de las juntas locales de la asociación en el ámbito provincial, Sergio Sauquillo. Sergio, muy buenas tardes. Hola, muy buenas tardes. Gracias por acompañarnos. Y el tesorer, porque nos mengemos diners, el tesorer té molta feina, de la delegación Gandía de la asociación, Antonio Puig. Antonio, muy buena vesprada. Muy buena vesprada. Molta feina, la que expresa la esperaba, afortunadamente. Afortunadamente, pero mala cosa sería que no poguérem treballar. Així és. I el que volem que ens donen molta faena, perquè gràcies a aquesta faena volem aconseguir prou més beques dels que ja tenim. En tenim 5, al cap d'un no molts anys, 4 o 5 anys, a veure si en el d'enguany, que va molt millor, no el nostre, sinó també en general, en poguérem aconseguir d'un colp 5 més. Així seria és. Meravellós. Seria ideal, més línies d'investigació. Sergio, deia jo que la de Gandia no és l'única RAN Càncer, afortunadament, hi ha una ruta, podríem dir, un calendari. En quin punt estem d'aquest calendari? Com està anant la recaptació en comparació també amb la de l'any passat? Pues ahora, hasta el momento, este año tenemos planteadas más de 100 pruebas, ciento y poquitas. Estamos actualmente llegando a las 70 pruebas que se han realizado y estamos ya prácticamente en el mes de octubre. Ajá. Es verdad que falta Gandía, falta Valencia, que son pruebas, la Ollería también, son pruebas bastante importantes. Y bueno, y hasta el momento estamos con más de 33.000, más de 40.000 participantes. Estamos alrededor de los 190.000 euros. Eso hasta lo que llevamos, pensando que el año pasado fueron unos 55.000 participantes y unos 234.000 euros. Yo creo que este año va muy bien y esperemos que lo podamos superar, porque gracias a ese dinero, pues bueno, el pasado 22 de septiembre pues entregamos 6 becas predoctorales más, que eran 5 que provenían de lo que era del año 2021, lo que se recaudó en la venta de dorsales, que como todo el mundo sabe es 100% solidario, todo se dedica a investigación, más aparte una acción que hicimos en el mes de diciembre pasado con el ilustre Colegio de Farmacéuticos, el MICOF, que a través de sus 2.500 farmacias a lo largo de la provincia, pues hicimos una acción y con esa recaudación y gracias a su ayuda pudimos conseguir la beca MICOF, que es una beca más, que este año hemos donado. Claro, lo hemos visto reflejado en esos extractos del vídeo que nos habéis facilitado, que ahí están esas líneas de investigación fundamentales y deben seguro que Diem en Valencia que se incrementen esas líneas, pero demostrem, Maribel, siempre lo recordem, ¿no? Esa capacidad que teniu en Gandía, en la comarca, de atraer esa solidaridad, de despertar la flameta de la solidaritat de les persones i fer una de les recaptacions més importants. I això és gràcies a tota la... A tota la gent que tenim alrededor de la Safor, inclús de la Ribera, també venen, perquè la gent és solidària. És solidària perquè sap que arriba, que 5 euros del dorsal són íntegres per a la investigació. I és fonamental tots lluitar contra el càncer. Bueno, n'hi haurà una festa, Festa per la Vida, que s'ha dit en este programa avui, en anteriors entrevistes. Hi haurà premis també per animar l'ambient aquest dia 23, no? Escolatges solidaris tindran premi, també com bé saps està tota Gandia musicalment per a donar aquesta alegria als participants. Sí, l'ambient, la participació musical. Estareu vosaltres entrevistant a tots els que participen també. És un ambient, jo sempre dic, és una festa solidària i alegre perquè estem recaudant per a que n'hi hagi més investigació i n'hi hagi més vida. I zumba, també hi haurà zumba. Joana. Ese dia, no? Sí, sí. Així era que la gent s'ha de menjar com sigui. I la que estigui un poquet més retreguda, la clavem dins. Ja l'ànima, oi? Ningú es pot quedar quetet ni queteta. Ningú es pot quedar ni en casa ni assentat. Així és.
rancancer.com, esa és la web on es canalitzem tota la informació, escrit www.runcancer.com. Ahí está toda la información, ¿no? Sí, ahí está toda la información, ahí aparecen los calendarios, no solamente de Gandía, sino de las distintas pruebas que faltan por celebrarse, y aquella persona que quiera participar, en este caso en Gandía, que bueno, como siempre, animar a toda la población, no solamente de Gandía ni de la comarca, sino también de alrededores, pues bueno, localiza lo que es la prueba de Gandía, simplemente clica y directamente le pasa a la plataforma donde se inscribe, hace el pago de su dorsal y... incluso si quiere de la camiseta y a dar esos pasitos solidarios que al final, pues bueno, la gente, yo siempre digo que tiene que estar orgullosa, ¿no?, de caminar y de pensar que cada paso que está dando es investigación, ¿no? Es ese motor que al final yo creo que la responsabilidad es de todos, todos tenemos que aportar nuestro granito de arena porque es para las personas, al final es para nosotros, ¿no? Así es. Bueno, el diumenge dia 23 és la cita, l'arrancàncer, caminant o corrents, amb total tranquil·litat, i els dos dies anteriors, divendres i dissabte, es fa la replegada de dorsals, ja doneu tota la informació, en plaça Escolàpios... Sí. Dissabte de vesprada, divendres de vesprada i dissabte tot el dia. Tot el estarem dia allí donant, entregant els dorsals i samarretes. Mm-hmm. Perfecte. Qualsevol dubte, rancancer, runcancerskip.com, ahí está toda la información. Bueno, pues posem ja el punt final. Enhorabona, canviant d'assumpte, per ese premi Grupo Radio Gandía en la categoria de solidaritat. Si algú tenia dubtes de per què donàvem Grupo Radio Gandía, este mitjà de comunicació, donàvem ese premi de solidaritat, jo crec que ja queda demostrat. Hem solventat qualsevol dubte. Així és que, enhorabona, gràcies per estar ahí, pel vostre treball i per estar sempre al costat de les persones malaltes i també al costat dels seus familiars. Com bé diu el nostre president, don Tomàs Trenor, diu que hasta que n'hi hagi un malalt de càncer, ahí estarem. Quan ja no n'hi hagi, no farem falta. Perfecte. Nosaltres... Per la part, pues, agradecer, pues, en este caso, ¿no?, pero bueno, a toda España, ¿no?, porque al final hay muchas personas que están colaborando y que están trabajando en ello, pero en este caso a la comarca de la Safor por todo el trabajo y sobre todo daros las gracias, no solamente por el reconocimiento, sino porque nos dais la visibilidad y siempre estáis ahí con nosotros. Muchísimas gracias. Bueno, que digo yo, vosaltres doneu sentit al nostre treball, per això estem així, per a contar-ho, a disfrutar-ho, no? Sí, així per dir-ho també pel poble, que diuen, sí. Ja en els centres comercials estan col·laborant i estem allí en la nostra tauleta, sí. Per a tot el que entra allí i compra, que si li sobren 5 o 10 euros pot comprar la camiseta i el dorsal. Perfecte. Per a facilitar. Així és. Samarretes com la que jo porte. Volíem visibilitzar aquest arrancàncer. Gràcies per este detall. Sergio, Antonio, Maribel, moltíssimes gràcies. Moltíssimes gràcies. El dia 23 es veiem allí. Anava a dir per a córrer o caminar, però no. Jo tinc l'excusa per a no córrer. Tinc que estar sentat. Que ja te va, ja te va. Però que no descansarà. Allí cadascú fa el seu paper aportat des de la seva part. Estoy seguro que este año va a ser una marea rosa. És la carrera per la vida. Jo sempre dic que és la carrera per la vida. Per això tenim que estar contents. Carrera per la vida, i està el dia 23 d'octubre. Gràcies. Gràcies a vosaltres. Posem nosaltres ja el punt final des d'ací, des de l'hotel RH Bairén, de la platja de Gandia. Ja hem vist motius suficients per estar ahí, participar i contribuir, per ajudar a la investigació per a fer front al càncer. Gràcies per estar ahí. Fins al pròxim programa. Agricultor, en AgroSafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Somos distribuidores exclusivos de Rocinante, tu escudo contra los ácaros, que potencia la actividad biológica, reduce el riesgo potencial para manipuladores y aplicadores y sin problemas de manchado de frutos. Y de Gesta, la mejor solución para luchar contra las malas hierbas de difícil control y el desembarado, lista para su uso, desecación de varetas. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. AgroSafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, teléfono 96 280 2087. AgroSafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. AgroSafor ha patrocinado el magazín diario de Telesafor.